Vila-real està més brut que mai. Ens pugen els impostos, els camins rurals estan abandonats, ens retallen serveis, falta inversió en manteniment. Hi ha impagaments a associacions, gasten milionades en fotos, capritxos i palaus. Coneixem els problemes de Vila-real. Si tu també creus que no podem seguir així 12 anys, suma't a l'equip del canvi. Sol·licitarem una revisió a la baixa dels valors cadastrals per reduir impostos com la contribució. Dotarem d'un centre de salut al centre de la ciutat. Redactarem nous contractes de neteja i recollida de basures que s'ajusten a les necessitats de Vila-real. Garantirem el pagament de les ajudes i convenis en els primers mesos de l'any. Un pla urgent per millorar els nostres camins rurals. Eliminarem el tassazo als clubs esportius i construirem la pista d'atletisme i el velòdrom que reclamen els veïns. Farem realitat les instal·lacions educatives que necessita Vila-real. Impulsarem la indústria i recolzarem el nostre comerç local amb bonificacions a la contractació de nous treballadors. Apostarem perquè Vila-real mira el futur, convertint l'Ajuntament en el vostre principal aliat. Si vols que Vila-real canvie, ara és el moment. Centrats en el teu futur, centrats en Vila-real. Vota Partit Popular.